Anem a veure ara el comportament d'un controlador proporcional integral. Bé, per poder treballar amb aquest tipus de controlador, el que farem seran consignes d'esglaó per tindre una senyal d'error que puguem modificar i que a més es mantingui constant en el temps. El primer que necessitem per poder fer això és esborrar aquesta variable de la funció PID que tenim a l'OBEC 30. Carreguem el canvi i així des de l'objecte tecnològic podrem fer aquestes modificacions sense que es vegin alterades per programa. Bé, per decidir l'estructura del controlador venim aquí a l'opció de configuració dintre del nostre PID i en el segon nivell on tenim el controlador veiem que ja tenim col·locat aquí un proporcional integral de guany 1 i a més amb un temps d'integració de 5 segons. Bé, un cop tenim bé aquesta configuració, ens posem... al posar-nos aquí en online per visualitzar l'estat real, veiem que no es correspon amb l'estat offline, per tant, modifiquem i mantenim els 5 segons i traiem la inicialització del component integral. Ara sí que ja podem anar a l'eina de commissioning. Dintre de les senyals que volem visualitzar, com que el que volem veure és l'error i la sortida del nostre regulador, el que farem és que com que la variable real la mantenim sempre a 0, el que farem és amagar-la perquè és una senyal que no ens interessarà. El que sí que veurem és la sortida del regulador i la senyal de consigna que actuarà com a senyal d'error. Bé, comencem a visualitzar els senyals, tanquem una mica la finestra d'observació i anem aquí a veure la nostra configuració del PID per poder manipular-la. Veiem que la consigna està a 0. Si li fem un esglaó i mantenim el mode automàtic, veiem que no tenim el check en el mode manual, podrem veure com comença a treballar el nostre controlador proporcional integral per aquesta senyal esglaó que li anem a provocar. Bé, aquest esglaó serà de 50 i li carreguem. Veiem que això ja està treballant, anem a fer més suau la forma de la corba. Bé, amb el que tenim aquí ja en tenim prou per poder analitzar el comportament. Vaig a treure la llegenda. Bé, veiem que aquí el que ens trobem és que la sortida del regulador proporcional integral és la suma de dues sortides, de la sortida proporcional més la sortida integral. De forma que combinant aquestes dues sortides obtenim aquesta forma que veiem amb la senyal vermella. L'esglaó seria la senyal d'error, que és de 50, i anem a intentar entendre-la, la sortida, entenent les dues parts. Així, per una banda, tenim el control proporcional que com actua. Doncs, com ja havíem comentat, la sortida d'un regulador proporcional és el producte del guany proporcional per la senyal d'error en cada instant. En cada instant sempre es mantindrà a valor 50, per tant en cada punt trobarem que és el producte de 50, que és el valor de l'error, per al guany, que és 1. És a dir, si només tinguéssim guany proporcional, la forma seria un esglaó superposat a el que seria aquesta senyal d'error. Sempre tindríem aquest valor aquí. Però a més veiem que aquí hi ha com una rampa. Bé, aquesta rampa ens la provoca l'acció integral i anem a analitzar quin és la pendent d'aquesta rampa i per què té aquest valor. Bé, per poder fer això utilitzarem els cursors, de forma que situaré aquest cursor en aquest punt d'aquí, aquest segon cursor en aquest punt d'aquí, i anem a veure quin ha estat el creixement que ha tingut la rampa i amb quant de temps.
de forma que veig que l'increment que ha tingut la rampa des d'aquest punt fins a aquest punt ha sigut de 50 aproximadament, d'acord? Mentre que temporalment l'increment ha sigut de 5. Per tant, veiem que ha augmentat 50 en 5. Això es correspon al que esperàvem del controlador integral tal com l'hem parametritzat? Bé, doncs anem a veure-ho. Sé que la sortida d'un integrador té a veure amb l'error acumulat. Quin error s'ha acumulat entre aquests dos punts d'aquí? Bé, doncs aquest error acumulat correspon a l'àrea que tenim a sota la senyal d'error, que és aquesta d'aquí. Quina àrea tenim entre aquests dos valors? Doncs seria el producte d'aquest interval de temps per aquesta alçada en la senyal d'error. És a dir, seria el producte de 5, que ens ho diu aquest interval de temps, per aquest increment d'aquí, que és 50. Per tant, diríem 5 per 50, que és 100. Però això encara no és la sortida de l'integral, perquè el que hem de fer és aquest valor, que és l'error acumulat, dividir-lo per el temps integral. I el temps integral és 5, d'acord? Per tant, aquest 50 per 5 dividit entre 5, a què correspondria? Doncs 50 per 5 dividit entre 5 quedaria 50. És a dir, aquest increment d'aquí ha de ser de 50. I si ens fixem, efectivament, aquest increment és de 50. Era d'esperar, sí, perquè, tal com havíem vist, el temps integral correspon al temps necessari perquè la sortida agafi el valor que té l'error en l'instant en què s'ha començat a acumular l'error. D'acord? Cada 5 segons, l'increment que haurà fet la senyal de sortida de l'integral serà igual a l'error que tenim aquí. Per tant, creixeran 50 cada vegada que passin 5 segons. Per tant, si mirem l'acció combinada, què tenim? Doncs que tenim que és 50 en tots els punts degut al regulador proporcional més aquesta rampa d'aquí. Per tant, el que veiem és un integral que s'ha desplaçat en 50 degut a l'acció proporcional.